Soc Sandra Castro, candidata d'Esquerra Republicana a la Paeria de Lleida i ens presentem a les eleccions municipals per continuar la feina iniciada ara fa 4 anys i perquè el canvi continuï. Bé, la primera és una que ja l'hem estat posant en pràctica, que és seguir treballant en xarxa amb tots els agents de cooperació de la ciutat, perquè és clau, és la clau que ens ha fet avançar en aquest àmbit. Incrementar el pressupost, aquesta és una de les grans propostes que hem d'aconseguir, doncs acostar-nos al 0,7. Plantegem seguir avançant amb l'enfoc de gènere i basat en drets humans als diferents departaments de Paeria. Soc Carlos en Joanes Llop, número 3 de la llista del PSC a Lleida, i el meu bagatge és principalment al tercer sector, a l'associació Prosec, des de fa 20 anys que participem i desenvolupem projectes solidaris a Lleida. L'àrea de cooperació té ja un bagatge molt, molt llarg i és referent. El que volem introduir és complementar potser inicialment amb mesures transversals, una oficina dirigida al tercer sector, per tant, ajudar les entitats que desenvolupen aquests projectes una mica a buscar el finançament que els hi pugui faltar, per tant, accedir a finançament no competitiu. La segona és els professionals i les professionals, obrir comunicacions amb ells, vies de proactivitat, de participació a les propostes. Em dic Violant Cervera i sóc la número 2 de la llista de Junts per Catalunya a Lleida. El nostre candidat és el Toni Postius i el nostre lema és que estem a punt. Estem a punt per estar al capdavant de l'Ajuntament de Lleida per governar aquesta ciutat i per portar-la a una ciutat capdavantera del segle XXI. En aquest sentit, Junts per Catalunya, que aposta fermament per aquesta cooperació internacional, per aquesta interrelació entre els diferents països del món, del Tercer Món especialment, el que volem és col·laborar directament amb la coordinadora, amb les entitats de la ciutat que treballen en aquesta ajuda internacional i, per tant, la nostra proposta no només és treballar de la mà de la coordinadora, sinó, a més, intentar incrementar el pressupost per poder arribar amb aquest 0,7% desitjat en tots els aspectes. Soc la Laura Vergés Saura, em presento com a cap de llista del Comú de Lleida i ens presentem per intentar tirar endavant polítiques valentes, polítiques que no s'han fet durant aquest mandat per afrontar els reptes socials, els reptes ambientals i també la millora de la gestió pública dels serveis públics que arriben a tots els barris amb qualitat. Principalment, nosaltres, com a gran objectiu, és arribar a l'1% del pressupost dedicat a cooperació i nosaltres pensem que s'ha d'anar pujant progressivament i en 5 anys podríem arribar a l'1%. D'altra banda, desenvolupar el pla director de cooperació, posant èmfasi tant en la cooperació internacional com en accions de sensibilització a la ciutat. Soc la Lídia Carulla, soc la tercera de la llista de la CUP, soc mestra d'educació primària i nosaltres ens presentem en aquestes eleccions municipals per capgirar la Paeria cap a l'esquerra, una esquerra de veritat que garanteixi tots els drets dels ciutadans i ciutadanes de la ciutat. La nostra proposta per l'àrea de cooperació de l'Ajuntament és enfortir la regidoria per tal de poder dur a terme diferents accions i activitats que garanteixin tots els drets humans, així com també enfortir tot el que vindria a ser la xarxa d'entitats i col·lectius que treballen per garantir-los, tenir una tasca forta i una ciutat forta en clau de garantir drets humans a la ciutat. Soy Ángela Ribes, candidata de Valens Lleida, una formación que tiene solamente 15 meses, pero que nuestra intención es entrar en el ayuntamiento para ser decisivos en el gobierno de la ciudad. Y si somos decisivos, evidentemente podemos garantizar que no habrá un gobierno ni de populistas ni de separatistas. Yo creo que los ayuntamientos no deben de ejercer competencias en cooperación exterior. Yo sí creo que se tiene que hacer cooperación en el exterior para mejorar la calidad de vida de las personas que están en países en proceso de desarrollo o con graves problemas, pero creo que se ha de hacer centralizado desde el Ministerio de Exteriores y Cooperación o bajando un nivel desde el nivel de las autonomías. ¿Por qué? Pues porque los ayuntamientos no tenemos una capacidad, primero económica, tenemos una financiación muy deficiente, y segundo, de comprobación de los proyectos. Soc Domènec Vilanavarra, tinc 52 anys i em presento per Activem Lleida en les properes eleccions municipals de la ciutat. La nostra proposta està integrada per persones de diferents àmbits socials, de diferents activitats professionals, persones de l'àmbit de la gestió, i fem una proposta ambiciosa per la ciutat, amb una visió de futur ambiciosa i amb voluntat de lideratge.
doncs creiem que l'hem d'abordar no des de l'àmbit municipal, sinó des dels instruments més potents que tenim, sobretot a nivell de Generalitat de Catalunya i a nivell també d'instruments del propi Estat, que són qui tenen tota la xarxa, tots els instruments, les persones, les estructures i també, per suposat, el pressupost. I nosaltres creiem que hem de fomentar també una vinculació a través justament d'aquestes persones que han arribat de diferents llocs del món, a través d'aquestes persones crear llaços i agermanaments estables, amb programes estables d'activitats. Sí que ens plantegem l'increment del pressupost, és a dir, en aquests 4 anys ens ha estat molt difícil poder fer aquest increment en els diners que es dediquen a l'ajut oficial al desenvolupament, però sí que ens marquem com a repte anar avançant cap al 0,7 al més aviat possible. Bé, el tema de pressupost és bastant complex parlar-ne ara o ser molt específic ara perquè depèn de molts factors. El que sí que fent una anàlisi és que el pressupost de l'àrea i principalment el més relacionat amb el 0,7 ha sigut erràtic durant aquests anys. Hi ha hagut unes progressives baixades i en aquests últims anys petites pujades i baixades. Òbviament, des del PSC, a nivell de, com a partit polític progressista, sí està l'objectiu de poder arribar al 0,7. De fet, el pressupost de cooperació doncs, no és un pressupost excessivament alt, però és evident que la cooperació internacional, que són àrees transversals i que, per tant, han d'aglutinar diferents departaments, diferents regidories, de vegades és difícil calcular quin és el pressupost actual perquè les diferents regidories doncs, també treballen en matèries de cooperació. Però, en qualsevol cas, reconeguem doncs, que el pressupost no és suficient. La nostra voluntat sí que és, el 2030, poder arribar amb aquest 0,7%. Sí, nosaltres estem convençudes que es pot anar augmentant des de ja el pressupost en un mínim de 50.000 euros anuals i poder arribar en 5 anys no al 0,7 sinó fins i tot a l'1%. Per nosaltres l'objectiu és un 1%. Creiem que és necessari dotar de recursos econòmics tot aquest àmbit per poder treballar de forma efectiva i dur a terme totes les apostes que hi ha darrere de tots els plans que hi ha encarats a drets humans. Yo no creo que se deba de subir esos presupuestos, el de educación evidentemente habría que mantenerlo, pero insisto, los de cooperación exterior, la idea es irlo reduciendo poco a poco y que sean otras administraciones las que lleven a cabo estos proyectos. Nosaltres creiem que aquest 0,7% ha de ser en la globalitat de les administracions públiques i, per tant, de les que tenen més competències, més capacitats. El municipi no té competències en política internacional. La coherència política és clau. Ens hem plantejat com fer-ho, si anar-ho estenent progressivament, per exemple, tot el tema de l'enfoc de gènere basat en drets humans, allò regidoria per regidoria, però creiem que hem d'anar a l'arrel de la governança i, per tant, el que plantegem és que aquest enfoc de gènere basat en drets humans doncs, s'implanti des d'una possible regidoria de presidència o des de dalt mateix de l'organització municipal. Sé que l'àrea ho està treballant des de fa temps, vull dir, a la pàgina web hi ha aquestes activitats més concretes, podríem dir, que interrelacionen altres regidories. La idea és ampliar-ho, potser no fer coses tan concretes, sinó fer alguna cosa més transversal, més present a totes les polítiques. Una de les regidories principals on podem desenvolupar moltes coses és la de joventut. No perquè joves impliqui cooperació, joves no té que ser un concepte implícitament relacionat. Però sí que és un factor que pot desenvolupar bastant i on hi ha bastant marge de millora. Ja no són departaments estancs, vull dir, la majoria de les regidories tenen competències compartides entre elles, especialment aquelles regidories que afecten directament a les persones, que afecten als infants, que afecten a la gent gran, que afecten als col·lectius de persones immigrants i també, en aquest cas, amb les àrees de cooperació internacional. Aquesta regidoria el que ha de fer és un treball transversal amb la resta de regidories de l'Ajuntament i, per tant, també amb pressupostos compartits per poder-les, perquè els projectes al final acabin sent reeixits. Pensem que ha d'implicar també especialment àrees com esports, com joventut, serveis socials també, participació, que porti també tot el tema de cooperació i la sensibilització lligada a l'acció de cooperació als diferents barris, que generi més complicitat amb entitats també educatives, amb entitats que treballen en l'àmbit social a Lleida i que comparteixen al final objectius, uns en l'àmbit local i els altres en l'àmbit internacional.
Nosaltres creiem que en tots aquests projectes que es duen a terme a la ciutat cal marcar ítems i termes reguladors que apostin per aquest treball de drets humans. Sabem que és una feina que cal fer i que no serà immediata, sinó que pot ser de forma progressiva i que tots els projectes o accions que es duen a terme a la ciutat de mica vagin incorporant petites accions que tinguin un revertiment en la transformació social del que s'està duent a terme en cada cas. Pero al final esto es una cuestión de repartos y en cuanto a cómo se pueden coordinar, pues es fácil, tienen que haber unos coordinadores que dependan directamente del gabinete de alcaldía y que apliquen las políticas para las cuales estás comprometido dentro de tu programa. I sovint, per llançar projectes que siguin, per actuacions que siguin transversals, convé definir projectes molt concrets. Projectes amb uns objectius, amb uns terminis, amb uns pressupostos molt, molt definits, molt, molt concrets, i per tant, per aquí poder canalitzar polítiques més transversals. Bé, en aquest àmbit nosaltres estem per recolzar tots aquells projectes que puguin sorgir de les entitats del teixit social de la ciutat, per una banda, i per una altra creiem fermament que s'ha de treballar des del món de l'educació. Ja ho estem fent en col·laboració doncs, amb la coordinadora d'ONGs, amb la UDL i altres agents de la ciutat. I per tant, crec que s'ha d'intensificar la feina que s'està duent a terme des dels propis centres educatius, perquè és el que ens garanteix aquesta transformació social més a mig llarg termini. En aquest sentit, és algo de promoure, i crec que qui té més potestat per fer-ho són les entitats que porteu reivindicant aquest tipus de qüestions. Per tant, enllaçant amb la primera pregunta, recolzar-nos amb el que dieu les entitats crec que és un element que pot ser importantíssim, essencial, diria, a l'hora d'aplicar aquest element i traslladar-lo a la política diària. Junts per Catalunya és un partit eminentment pacifista. Nosaltres creiem en la resolució dels conflictes via pacífica sempre i, per tant, el que desitgem és que doncs, la política internacional i els actors internacionals necessaris es posin a treballar per acabar amb un conflicte bèl·lic que fa massa temps que dura. Nosaltres tenim un compromís amb desenvolupar el memorial de la Guerra Civil i l'entenem que també podria ser un centre dinamitzador de tot aquest debat entorn la guerra i la pau i, per tant, parlar, evidentment, de la Guerra Civil i del conflicte que hi va haver a Espanya, però també aprofitar-lo i donar-li vida parlant de conflictes actuals i que fos un motor de dinamització d'aquest debat sobre la pau i la promoció de la cultura de la pau. Nosaltres estem a favor de la cultura de la pau, creiem que aquesta s'ha de treballar en tots els àmbits i un àmbit molt clar i que, pel qual ens agradaria apostar és l'àmbit educatiu, que a més tingui un treball en xarxa amb totes les entitats i col·lectius de la ciutat que també treballen en aquesta línia i que puguin anar de la mà per treballar tota aquesta temàtica de la cultura de la pau, el no a les guerres, parar la violència, com podria ser casos d'abús escolar, entre moltes d'altres. Yo creo que se ha de tener un principio de la realidad absoluta, y es que cuando se habla de la cultura de la paz, eso está contrapuesto a una cultura de la guerra, y realmente no creo que nuestra sociedad esté inmersa en lo que se debe en llamar una cultura de la guerra. Al contrario, creo que se ha de explicar una cultura de defensa, y es que los estados y las sociedades tienen derecho a defenderse de agresiones exteriores. Lo hemos visto ahora mismo en el caso de Ucrania. Y hay que explicar claramente qué se puede y qué está justificado hacer en esos casos y lo que no. Evidentemente, tú no puedes agredir a un tercero, pero sí te tienes que defender. Y creo que precisamente una cultura de la paz bien entendida pasa por entender la cultura de la defensa. En els principis que tenim definits des de la nostra candidatura, des d'Activem Lleida, que són principis pensats en el municipi, no són principis pensats en la globalitat, en polítiques internacionals, nosaltres no ens hem plantejat, nosaltres som una proposta municipalista i, per tant, com a conjunt, no hem fet una anàlisi de quina és una posició com a candidatura en aquests àmbits. No? Però sí que en aquests principis hi ha, entre ells, hi ha diàleg, hi ha participació, hi ha respecte a les persones, hi ha integració. Per tant, són principis que regiran totes les nostres accions i actuacions des del govern o la nostra participació en el municipi, en la gestió, en la direcció, en la governança del municipi. És a dir, la resolució dels conflictes
els conflictes s'acaben resolent, o sigui, per via diplomàtica. No hi ha altra resolució possible en el context actual. Per tant, nosaltres sí que estem per apostar que el govern espanyol, en aquest cas, i la Unió Europea, realment facin la feina que han de fer al nivell diplomàtic. Sí que és veritat que davant doncs, tenim amb una Rússia amb un afany imperialista increïble i que no, la feina diplomàtica no és fàcil, però no per això no vol dir que no s'hagi d'exaurir. Pel que fa al pressupost, doncs només cal pensar que si tot el pressupost que es destina a armament, no? a tot el que és la indústria de la guerra, es destinés a educació, es destinés a cooperació, doncs com de diferent serien les coses, no? Jo crec que en aquests moments Ucraïna el que necessita és ajut per la reconstrucció i per doncs això, poder acabar amb aquest conflicte que ja fa més d'un any que dure, per restablir la pau i tornar a la normalitat el més aviat possible. I això, doncs, si no és amb fons que puguin aportar els diferents països del món, serà difícil que des de la mateixa Ucraïna puguin tirar-ho endavant. En aquest aspecte, referent a Ucraïna, realment es fa molt complicat fer una valoració per qui soc, per qui som. És veritat que tothom té una opinió, no només una opinió, sinó una tendència, però prefereixo parlar de qüestions municipals. Qüestions que sí es puguin traslladar, encara que sembli un concepte que no té tanta relació. L'avinguda de persones d'Ucraïna necessita reforç a nivell educatiu, moltes vegades venen amb infants, i per tant ja s'ha de considerar que a nivell municipal els elements perquè puguin reforçar i perquè siguin persones que, no ho oblidem, són refugiades, per tant no és una immigració voluntària, podria ser voluntària, però inclús és un factor emocional més dur, per lo qual, i si hem de facilitar a qualsevol nivell d'immigració, amb persones refugiades, amb aquesta situació, cal que de tots els àmbits, especialment d'educació, especialment d'habitatge, es facilitin les qüestions per la seva residència temporal o definitiva aquí. Junts per Catalunya és un partit eminentment independentista i un dels motius pels quals és eminentment independentista és per aquest desgavell que tenim a l'hora de poder gestionar les diferents competències entre les diferents administracions. I l'àrea internacional i doncs, tot el que fa referència a l'ajuda a les persones refugiades és un clar exemple del desgavell que suposa quan has tingut una crisi com la d'Ucraïna, doncs el que passa amb aquest desgavell competencial. Les competències, per desgràcia, en matèria de refugiats són del govern de l'Estat i, per tant, les comunitats autònomes l'únic que poden fer és posar-se al costat de l'Estat, tenint en compte si decideixen doncs, tenir refugiats o no, i els ajuntaments, especialment, perquè són els que reben els ciutadans, doncs també. En aquest sentit, un dels dèficits que té l'Ajuntament de Lleida és que no té allotjaments temporals per poder fer front a aquestes emergències que ens arriben. Per sort, doncs, ara l'Ajuntament doncs, tindrà un edifici multidisciplinar doncs, que servirà per poder allotjar a persones que poden arribar doncs, a la nostra ciutat amb greus problemes, sobretot d'habitatge, i que per tant doncs, els podrem atendre com cal, com a mínim, temporalment, fins a poder-los donar una solució definitiva. Des del nostre punt de vista, la posició que ha mantingut a Espanya ens hauria agradat que fos una posició més de defensa de la via diplomàtica. Entenem que hi ha un debat important sobre com actuar davant d'una guerra que al final és una guerra d'agressió, però sí que pensem que més que posar-te clarament en un costat amb suport militar, doncs hi hauria d'haver molt més esforç per promoure una via diplomàtica, parlant amb diferents actors internacionals que també estan apostant per aquesta via diplomàtica. Nosaltres com a CUP estem totalment en contra de l'augment pressupostari a nivell armamentístic. Creiem que és interessant abordar aquests conflictes a nivell de diplomàcia internacional. A més, traslladant-ho també a nivell local, creiem que és sumament important deixar de treballar amb empreses que treballen i fomentin aquesta indústria armamentística. Por lo tanto, yo creo que sí, que España debería de dar más ayuda en medios, no solamente armamentísticos, sino también logísticos y también de esfuerzos coordinados con otras tropas que puedan estar allí a través de la OTAN. Y las soluciones diplomáticas pasan porque Putin acepte que ha cometido una agresión absolutamente injustificada,
invadido un país completamente soberano, que se retire y que admita que eso va a conllevar unas sanciones. Todo lo que no sea eso, el presuponer que una vía diplomática pueda acabar con las ansias de dominio de este señor, yo creo que es un error, y que detrás de Ucrania vendrían el resto de naciones. Apoyo total al pueblo ucraniano i, per supuesto, con más armas. Activem Lleida és una proposta municipalista, per tant, no tenim un posicionament específic per política internacional, ni geopolítica, ni els conflictes que hi ha actualment oberts arreu del món, i especialment doncs, ens afecta molt proper, per motius diversos, el conflicte, la guerra que hi ha a Ucrània entre Rússia i Ucraïna, i nosaltres no tenim una posició. El que passa és que sí que tenim uns principis, que són el de la democràcia, el del diàleg, el de la col·laboració entre les persones, entre la comprensió i l'entesa entre les persones. Per tant, són principis que haurien de regir qualsevol relació internacional. Però, insistim, se'ns escapa de les nostres posicionaments.